la primera prioritat, ja no des del punt de vista estricte d'un sector, sinó del conjunt de l'economia, és resoldre la solvència del sistema financer. Que si tornarem amb aquest món, jo diria que segur que no, i tant de bo que no tornem al món aquest de la liquiditat abundant, dels tipus d'interès tan baixos, i tant de bo que no haguéssim arribat mai, perquè probablement si no, no estaríem en aquest punt. Nosaltres sí que ens assemblem als americans, en què hem finançat sobretot una gran expansió del consum familiar i ho hem fet amb endeutament. El dubte que a mi m'apareix, i això val una mica per nosaltres, però no tant, que estem en condicions relativament millors, és que Europa ha passat amb la segona pota important dels Estats Units, que a vegades no en tinc un poc en cosa, que eren uns mercats financers que donaven seguretat, transparència a l'inversió internacional amb dosis que creiem elevadíssimes i que resulta que no ho són. Ens hem de desempalancar tots, els que menys les empreses, és que, i en canvi són les famílies, i les famílies en el cas que són les consumidores. I reconèixer que és positiu que les famílies desendeutin, perquè és el que han de fer en aquests moments. A Catalunya i a Espanya també hem tingut la nostra subprime, que és la bombolla immobiliària. I això ha fet que el sector financer hagi destinat recursos de finançament en aquest sector per més de 300.000 milions d'euros. La immensa majoria continua tenint el mateix sou, els mateixos ingressos, la mateixa renda, i en canvi el seu nivell de consum ha frenat radicalment, un, perquè no té el finançament de determinades inversions o compres que volia fer, pisos, cotxes, béns duraders, etc. I l'altre, el factor psicològic de la frenada del consum. Jo crec que el sistema financer, per dir-ho en paraules, ho ha fet rematadament malament. Bueno, el sistema financer espanyol ha agafat diner a curt per finançar empreses i actius que són amb terminis de maduració molt llargs. I ara ho hem de pagar-ho tots. Alguna regulació s'ha de fer perquè els nivells d'apalancament de determinats organismes o de determinades empreses que s'han donat han estat absolutament fora de tota lògica i de sentit comú, vaja. Que en el camp empresarial hi ha aspectes positius. O sigui, les empreses que hem sigut clarament inversores en els últims anys, el cost de la financiació que estem pagant ara és la meitat del que pagava. Les dificultats per trobar gent per treballar, senzillament, gent per treballar dels últims anys han estat brutals. Gent per treballar amb una qualificació adequada pels llocs, per exemple, gent d'ofici. Ara, operacions que havíem hagut de desestimar fa 2 anys perquè ens demanaven un preu que no podíem pagar, perquè el retorn d'inversió se'ns n'anava a calendes gregues, doncs ara els preus, sense forçar gaire la cosa, es posen a nivells de preus que permeten perfectament posar en rentabilitat aquests actius. En un altre aspecte que crec que és fonamental, que és el desordre en el que es supera des del punt de vista de la gestió del sòl, i del desordre en què sap de la manca de, diguem, d'agafar una signatura de finançament local tal com toca. Els ajuntaments asfixiats han estat propensos a posar sòl a l'abast de la construcció i de vegades sense una correspondència amb el mercat, com el fet que trobem ara, que hi ha un excés de pisos que no sabem on posar-los. Els que millor se'n surten en aquests moments d'empresaris són aquells que tampoc havien estirat més el braç que la màniga i operaven amb uns nivells de palanquejament més suportables, que ara que els hi baixen les vendes d'un 30 o un 40%, tenen una mica de respiració, diguem, una mica de capacitat per respirar, perquè altrament no la tindria. Les tensions financeres ho estan reforçant, aquest sentiment, l'estan reforçant d'una manera greu, fins al punt que hi poden haver empreses que tanquin pel culpa del finançament. La qual cosa és una perversió també del sistema. Les empreses estan per produir, no per finançar. El sector financer, que si agafa risc, que sigui transparent. Tenim un sistema financer que, tots ho criticarem, però de moment ha aguantat el tipus millor que l'americà, que l'anglès, que tots. I és la idea de que es podia travessar pràcticament 14 anys d'expansió sense tocar un model simplement perquè creixíem.
i perquè érem atractius des del punt de vista d'una situació que tot allò sí que era tipus d'interès més alts. Jo crec molt en la fortalesa d'aquells empresaris que són més anònims i de sectors petits i mitjans, que fan justament el contrari de tot el que està passant a l'entorn. És a dir, empreses de sectors petits, residuals, etc., poc importants, però que hi afegeixen valor, que tenen alta productivitat i que se'n surten a nivell internacional. El futur és aquí, crec jo. Catalunya és dels països que ha fet menys invents raros o menys enginyeria rara, en aquest sentit, i d'alguna manera ha mantingut una estructura d'empresa familiar i d'empresa mitjana i competitiva i que molt oberta al món. Que la productivitat general de l'economia catalana no havia pujat, però jo penso que estava distorsionat o esbiaixat pel fet de l'augment enorme de l'ocupació amb els serveis, sobretot a la construcció. No? I per què? Perquè el més important a mi em sembla que és salvar les empreses. És a dir, en aquests moments hem de salvar les activitats, hem de salvar les unitats productives o les unitats empresarials. Amb un nivell d'ocupació, un nivell d'activitat menor, sí. La indústria és el futur d'aquest país, és el futur de Catalunya, sens dubte. A Catalunya sempre hem tingut un esperit emprenedor i, per tant, el que crec que no hem de fer és esperar que l'administració ens ho arregli tot. Jo el que estic cansat de veure és que tots els grups empresarials, les grans multinacionals, quan convé dir lliure mercat, que no sé què diuen lliure mercat, i quan a casa seva els hi convé dir, escolti, regulació, doncs defensen a cap espai la regulació, via lobbies o via el que sigui. No? Jo em sembla que hi ha regulacions que s'hi posen. Els bancs, diguem-ne, el seu negoci és donar crèdits, és la seva primera línia d'ingressos. Per tant, que els bancs no volguessin donar crèdits seria com si les cafeteries no volguessin donar cafè.